Avui visitem l'escola Garbí Pere Vergés de la nostra ciutat. Els alumnes de quart es troben ja en la recta final d'aquest procés creatiu. Ells ens parlaran del seu hort, del seu magnífic hort, i ho faran en un vídeo que tot just ara estan en el procés d'editar. Les dues classes de quart avui s'han trobat en un espai comú per treballar. Dividits en grupets i equipats amb una tauleta, es posen mans a l'obra. A veure, qui m'explica el tema de què anirà el vostre reportatge? Què ens explicareu de la vostra escola? El projecte de l'hort. Com veu fer el guió? Doncs les nostres mestres ens van donar el guió i el vam modificar de la nostra manera. Molt bé, de què et vas encarregar tu? Jo em vaig encarregar d'explicar la tradició del nostre hort. Concentració màxima de caps creatius. Vinga, explica'm, què esteu fent ara mateix? Estem editant un vídeo que vam gravar per donar a conèixer el nostre hort. Vull saber com s'han dividit la feina. Vam fer l'entrevista al senyor Paco. I qui és el senyor Paco? El cuiner de la nostra escola. I què li vau preguntar? Amb quins ingredients cuinava? Les faves. Quines hortalisses cuinava de l'hort de l'escola? Fem neteja de l'hort, reguem, cuidem i utilitzem el cabac i l'aixada, la mànega, la regadora. També per plantar la línia que es diu Marca. Les nostres classes es diuen Mireia i Montseny. I els alumnes de quart... Per editar, primer cal ordre. Com, o sigui, estem editant com el que va primer, el que va segon, la presentació, el nus i els enllaç. Ens li hem donat aquí i aquí hi ha més d'una... d'això, d'opcions, i tu vas clicant a mesura de com et quedi. I quina és la que us agrada més de transició? El cap o el... o aquest, el sol, el dissol. N'hi ha que ja estan un pas més enllà, polint els detalls. Per què heu triat posar música de fons? Perquè com sigui més realista que, i que soni més com de notícia. Interessant. Sí. Un cartell per posar-lo al principi, com la portada del nostre vídeo, el vídeo que hem... Increïble. També n'hi ha que s'han encallat una mica. Això passa, no us amoïneu. Quin problema us heu trobat ara? Pues que no ens estem entenent en tot el grup exactament. I no ens estem aclarint. Perquè el grup vol una cosa i el test una altra. I vol dir no sabem. I quan això passa, el millor és esbargir-nos una mica. Així que tothom a respirar aire lliure. Ja reprendrem la tasca després. Eo, eo!